Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda a aquest canal. Avui presento avui presento una web d'una marca rellotgera fundada l'any 1858 a Les Chaux-de-Fonds i que és coneguda per haver creat la complicació d'alarma per a rellotges de polsera. Sí, parlem de Vulcain. I sí, et vull parlar de la col·lecció Cricket clàssic i de la mida en 36 mil·límetres de diàmetre. Si tens 3 o 4.000 euros, endavant. Bé, no exactament, fem-ho a la meva manera. Ni tu ni jo en aquest vídeo tindrem el rellotge a les mans, així que aquest endavant significa mirem unes quantes fotos i diguem la nostra, amb totes les mancances de tacte i realitat que això representa. Comencem. Què significa l'alarma mecànica per a mi en un rellotge de polsera? Música clàssica, el cant d'un ocell, una fe de vida. No m'interessa com a funció específica, com a eina, però sí com a significat, com a possibilitat de dir «Ep, som aquí». Entro al detall de la peça. Logo Vulcain i model Cricket tenen una tipografia que assenyala molt bé època i intenció, a banda d'estar posicionades en el lloc i pes exacte en l'esfera. Les agulles d'espasa també són ben trobades. L'agulla prima és feta en material, textura, mida, color i forma adequats. La presència de la quarta agulla, la del so, estimula el conjunt i fa peça de distinció, ben plantada, sense estridències i com toca. Els aràbics, ocupant el protagonisme del carril interior, signen molt bé les hores. I haver canviat el 12 per la figura romboidal li dona una atmosfera arcana i igualment d'època. És treta al següent carril el reguitzell de minuts, de 5 en 5, com és costum, amb els 4 fils de pestanya corresponent entre ells. Vora bisell i abans d'exterior trobem la classificació 10, 20, 30, 40 i 50 en petits numerals a cada pas d'hora. La capsa és clàssica, en bona manufactura, corona a les 3 amb semiceba amb sostre semicircular tancant el conjunt tipus OVNI, pulsador d'alarma a les 2. Ressaltar tanmateix la generosa mida de l'eix de les agulles, epicentre del rellotge que dona peu a treballar molt bé com a eix vertebrador d'un disseny tan espectacular com a sobri. Acabem. Si és per a mi, prepareu-me un amb pantalonets llissos de pell negra amb tapa sense finestra al darrere on llegim l'única patinada de la proposta de Vulcain. El lema venut arreu del món. Enhorabona, doncs, ves. I mira que si demanes finestra en comptes de tapa, trobes un paisatge de moviment molt interessant. M'agrada massa aquest rellotge per haver de continuar parlant a unes fotos a la pantalla. Adéu-siau per sempre, maco. Lo nostre és un amor impossible. Ens separen 3.000 euros. Vaig passant que si no ens encantem i hem de fer coses, tu, per exemple, podries anar donant el m'agrada, si no ho has fet, subscriure't al canal si encara em vaciles i, sobretot, ves a estar bé que tot ho està. I recorda que un rellotge i un dibuix fan biografia. Per cert, no es pronuncia així, oi? Vulcain? Vulcan? Vulcain? Vulcom?